El Terrassa torna a jugar a casa després de la convincent victòria contra l'Europa, el que el consolida al segon lloc. Diumenge rep un altre rival que aspira a entrar als jocs de play-off, el Vilafranca. A la primera volta, en un dels pitjors partits de la temporada, els de Xevi Molís van caure per 2-0. El Terrassa espera treure un profit en una jornada amb enfrontaments directes, ja que l'Europa i el Granollers es veuen les cares al Nou Sardenya. I ara ens torna a venir aquí a casa un equip que sí que és cert que està una mica lluny, però que en qualsevol moment es pot posar en un play-off perquè té jugadors de moltíssima qualitat i que segurament serà un equip complicat d'aquí a final de temporada. Tot el que facin els altres ens és igual. Si nosaltres no fem la feina, malament. Al final, si guanyem, després sí que és cert que al final un dels dos perdrà punts o inclús els dos. I això és un benefici. Però bueno, també Sant Andreu estarà allà a prop, la Pobla ja guanyarà els 3 punts perquè juga contra el Reus i després està l'Hospi que juga també a casa. O sigui que al final nosaltres si fem les coses bé, al final estarem on ens mereixem. Contra el Vilafranca, Àlex Poves, que va debutar la setmana passada, espera gaudir de més minuts després d'un calvari per les lesions. Després de sentir-me de nou futbolista, sí que el que vull és trobar-me més minuts, aportar més a l'equip, que crec que ho puc fer, i això, anar agafant el ritme a base de jugar partits. He fet un joc a l'equip i espero fer-me'l també jugant al camp i fent gols, que és el que se'm dona bé, i aportant a l'equip. En les properes hores, el Terrassa farà oficial el seu últim reforç, el davanter japonès Akito, que augmenta els recursos ofensius dels terrassistes. És un extrem dinàmic, que pot jugar amb les dues bandes, és molt, molt ràpid, amb molta qualitat, al final té un bon golpeig de pilota també, és intel·ligent, bueno, ho veurem. Tindrem un jugador més per aportar i hi haurà minuts per tots. Akito, que reincorpora dissabte als entrenaments, no entrarà en la convocatòria. Sí, serà de Giovanni, mentre que Molís perd Domi per sanció i Àlex Fernández i Albert López per lesió. Alejandro Aguayo Prieto serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Thank you.